Aquesta setmana als Multicines Sucre et presentem un inquietant thriller d'acció on l'Angelina Jolie és l'estrella principal. Salt, una pel·lícula on en el joc de l'espionatge entre russos i americans n'és el principal fil conductor. Un trec de closques on l'agent de la CIA Evelyn Salt n'és el principal objectiu i on haurà de córrer contra rellotge per demostrar la seva innocència i salvar la vida. Però, qui és Evelyn Salt? Un dubte que podràs resoldre a les nostres sales de cinema a partir del divendres 20 d'agost. Te la perdràs? Tenemos un espía, un desertor. Es ruso. Escáner neuronal activado. Evelyn. ¿Cuál es su nombre? Me llamo Vasily Orlov. Nada, no existe. Hoy un agente ruso viajará a la ciudad de Nueva York para matar al presidente. Ese agente es el KA-12. El programa KA. Com a agent de la CIA, Evelyn Salt, interpretada per Angelina Jolie, va fer un jurament de deure i honor al seu país. La seva lleialtat és posada a prova quan un desertor l'acusa de ser una espia russa. Salt fuig i és obligada a utilitzar totes les seves habilitats i anys d'experiència com a espia encoberta per evitar que la capturin. ¿A dónde ha ido? ¿Qué haces, Evelyn? ¿Qué haces? Parece sospechosa. No soy una espía rusa. ¡Al suelo! ¡Soy inocente! ¡Alguien me ha tendido una trampa! ¡Alto! Quizá Evelyn es quien dice ser. Es su problema. Mi deber es detenerla para averiguar la verdad. ¡Tire el arma! Els esforços de Salt per demostrar la seva innocència només serveixen per aixecar encara més les sospites sobre els seus motius. Mentre continua la recerca per descobrir la veritat que s'oculta darrere de la seva identitat, una pregunta continua latent. Qui és Salt? Una pel·lícula que no et deixarà indiferent. Recorda, pots comprar les teves entrades a les taquilles del Multicines Sucre, al caixer de venda d'entrades o a la nostra pàgina web www.sucrecines.com. T'hi esperem!